aplaudiment a l'Esbart i a tota la gent del poble de Sant Andreu que ens han ofert aquest ball de rams. Estupendo, meravellós. I aquest any l'Esclat Andreuenc té una gran novetat. La recuperació del Ball dels Gegants de Sant Andreu amb les 3 parelles de figures. Així que no us ho perdeu, que ara tan bon punt la plaça comenci. A buidar-se una micona. Moltíssimes gràcies, Esbart, moltíssimes gràcies, Ball de Rams de Sant Andreu. Ara sí, donarem pas a aquesta sorpresa. O no? No, la veurem més endavant. El veurem més endavant. Encara caldrà esperar. Però sí que veurem com a novetat els diferents balls de gegants, tots seguits. Comencem amb els primers. Rebem ara mateix els gegantets avis, l'avi d'Orient i l'àvia Orfila, que per cert també celebren 25 anys de la seva primera festa major. Moltes felicitats. I són, com bé sabeu, un homenatge a la gent gran del nostre poble. Els avis ens dansaran amb la cançó que va popularitzar comedians en un dels seus espectacles i ens oferiran El Sol Soler. Mica de